Girls, Móniques, precioses i preciosos. Avui portem un tema molt interessant. Anem a parlar sobre refugiats. Jo vaig aprendre a parlar valencià llegint. Jo vaig vindre fa ara molts anys, 18 anys, o de 9 anys, i clar, jo escrivia Hassania, que és un dialecte que es parla als campaments de refugiats del Sàhara, i vaig aprendre el valencià llegint. A banda, va ajudar molt el fet de viure a la costera, que o parles valencià o mors. I a partir d'ahí vaig començar a descobrir la literatura. El Llibres de Sénia és un programa a YouTube on em dedique a recomanar llibres, sempre haver-me-los llegit abans, a un públic normalment juvenil, tot i que arriba a un altre públic més ampli pel fet que és un format molt dinàmic i que intenta ser molt proper a la gent que m'està veient. Amb els meus seguidors interactuo normalment mitjançant les xarxes socials. N'hi ha molts xiquets i xiquetes de secundària que sí que m'envien missatges de l'altre dia vaig veure este llibre, tal, no el puc aconseguir. I això dona gust perquè, com que la feina que estàs fent, tot i que tu estàs gaudint, fas que l'altra persona s'interessi i gaudisca i et pregunti d'on has tret aquest material i on et pot aconseguir. Has de trobar un fil de connexió entre tu i la gent que va a veure't. Tindre clar què és allò que vols transmetre, de quina manera i com vols arribar a l'altra banda de la pantalla, perquè en això consisteix. El meu canal, en principi, va començar per parlar soles de llibres, però intenté pegar una pinzellada de teatre i cinema, però per a trobar més connexions amb altres disciplines com ho són el teatre i el cinema, tenim a Paper i Píxels. Hola, benvinguts a Paper i Píxel. Avui toca paper.